Helena, has portat el pergami sagrat? Merda, no l'he portat. Com collons esperes que el cridem? Per ser l'ampollona de classe, a vegades és tan curteta que et posaria matrícula d'honor. Aviam, nois, només pot invocar a l'obscuritat aquella persona que s'ha enfrontat a ella. I esperes que ens ho creiem? Recordeu, volem veure'l a ell, i només a ell. El destructor de mons, el desig i l'avarícia, la pesta i la guerra, el mestre i el senyor de la guerra. Cadascú ha de llegir una frase perquè això tingui èxit. Oh, destructor de mons! Conjurador dels terrors! Ous, paper de vàter, farina... Però per què collons em dones la llista de la compra? Hòstia, perdona, Vine a nosaltres. Et convoquem. Mama? Don Limpio? Gandhi? Gandhi, el senyor del mal? Què cony passa aquí? Ens hem tornat bojos? No, la meva ignorant amiga. Sempre ha estat així. El que passa és que el vostre món està ple de fills de la gran... com dir-ho? Puta. I des que l'infern regna a la terra, les bones persones vam ser expulsades del paradís. I si ets Gandhi, per què estàs gordo? Sí, per què t'assembles a Buda? Perquè a l'infern m'obliguen a menjar hamburgueses triples de vaca. I quin és el problema? Cap als hindús, les vaques són sagrades, tros de burro. Això no pot ser, això no pot ser. Com collons vols que aquest tio sigui hindú si se'ls van carregar tots els cowboys americans? Tio, la cagues més que respires. Merda, merda i merda! Trobo a faltar el cel. És que allà tenia una malena que m'arribava a la cintura. Però el que més m'agradava era que la pau regnés al cel. I que hi hagués menys maldat a la terra. Haig de tornar al cel. I, sisplau, per què no mireu de parlar amb el que més mana? A veure si em deixa tornar. I com el podem fer venir, mestre Gandhi? Només vindrà si dieu Zimzu, Zimzu, Zimzu. I crideu tots junts. A què huelen les nubes? Zimzu, Zimzu, Zimzu. ¿A qué huelen las nubes? Hòstia! Ta. Ja, és que abans m'he oblidat un petit detallet. El cap del cel és Hitler. Gandhi, encara segueix sent el mateix pacifista terracollanen que vaig conèixer al cel. Encara estàs millor alimentat. L'últim cop semblaves un prisioner dels meus camps de concentració. Però digueu-me, qui sou i qui voleu? Volem que Gandhi torni al cel. Això pel meu avi, fill de puta. Te'l vas carregar amb una càmera de gas. Com es deia el teu avi? Wilfred Stein Cerdà. Wilfred? Wilfred! Sí, el vaig matar perquè la llenya que em venia per la meva estufa estava feta d'arbres jueus. I el vostre desig? Us el concedeixo! Visca, visca, la pau al món. Però creus que la pau al món dona així com així? No, això té un preu. Vull sang! Sang? Desafio en Gandhi a un combat a mort. Si ell guanya, es podrà quedar amb aquesta merda cutjosa que vosaltres digueu sent. Però si jo guanyo, tornaré a la terra i desencadenaré la tercera guerra mundial! I accepta? Accepto. Benvinguts al primer combat a mort entre els representants del cel i els representants de l'infern. A la dreta del quadrilàter amb pes de ploma de 50 quilos, l'orador de masses, l'inventor de la resistència pacífica, Mahatma Gandhi! I a l'altra banda, el terror dels europeus, la
de començar el combat, cada contrincant podrà escollir un arma. Jo no penso utilitzar la violència per vèncer. Em penso quedar aquí quiet sense fer absolutament res. Guanyaré el combat sense vendre allò en el que crec. Ara tens por? Haver-ho dit abans, trostassa! Sembla que ja tenim un guanyador! Esteu preparats? Doncs que comenci el combat! Hitler. Mira, un jueu. Jueu? On has vist un jueu? No es fan bromes amb els jueus! Quan acabi amb bé els matxacaré a vosaltres! Això... Ho veieu com no fa falta la violència per vèncer? Moltes gràcies, nois. Quan moriu, sereu benvinguts al cel. Hem aconseguit que Gandhi torni al cel. Som uns herois! Hem salvat la humanitat. I Hitler està com un puto tren. Nois, hem aconseguit la pau del món. Sí. Hòstia. Tranquil, segurament Gandhi encara no ha arribat al cel.